لقيت بلاصة نمشي نغمض فيها عينيا ما لقيت صاحب واحد يعرف ما يرد عليا ما لقيت موجة تبحر بيا لبعيد Lamentablement no és el més habitual que els aficionats al cinema puguin gaudir a les nostres sales de cine d'una oferta de cinema diferent al que normalment ofereix tant el cine nord-americà com el cine europeu. Per aquest motiu, esdeveniments culturals com la Mostra de Cinema Àrab i Mediterrani de Catalunya, que arriba a la seva 10ª edició, ve a cobrir un buit i contribueix a apropar-nos a temàtiques i maneres de fer cinema que no són tan alienes a nosaltres. Ho podem comprovar del 8 al 13 de novembre a la Filmoteca de Catalunya, que oferirà una decena de pel·lícules procedents de diversos països àrabs en una edició amb la que tindrà un paper molt important el tema de les migracions i els exilis. Amb nosaltres, aquest migdia, la Meritxell Bregolat és directora de la Mostra de Cinema Àrab i Mediterrani de Catalunya. Bon dia, Meritxell. Hola, bon dia. Benvinguda. Gràcies. 10 anys d'un esdeveniment cultural que podem dir que s'ha anat consolidant al llarg dels anys, no? Al pas del temps. Per què és molt recomanable, Meritxell, aquesta mostra per l'espectador? Doncs perquè dona una mirada des d'aquests mateixos països, sense intermediacions normalment europees, no? Que és el que estem acostumats, i ens permet donar-nos de la diversitat que hi ha en aquests països. Tendim a pensar que el món àrab és un tot homogeni, i en canvi quan ens hi apropem veiem que no és així, que hi ha realitats molt diverses, països molt diferents, que han seguit trajectòries socials, polítiques, econòmiques, que també fan que tinguin unes característiques diferents les unes de les altres, no? Amb diverses llengües, cultures, la religió, diguem, hegemònica és la religió musulmana, però també hi ha cristians, també hi ha jueus, etc. No? Crec que la mostra s'inaugura, no? Amb una pel·lícula sobre la història del Marroc. S'inaugura amb una pel·lícula que és, bé, més que sigui una pel·lícula sobre la història del Marroc, és una pel·lícula històrica al Marroc. És una pel·lícula de l'any 78, és una de les pel·lícules que ha tingut més èxit i que més es recorden. Diríem que és un clàssic del cinema marroquí. Tindrem el seu director, l'Ahmed El-Manouni, per presentar-la. I és una pel·lícula que ens parla de la migració. O sigui, amb aquesta mostra el que veurem una miqueta, que és un dels eixos, és que la migració no és només un problema actual, que ho és, i molt més greu o, diguem, més punyent del que havia sigut fa 30 o 40 anys, però és una qüestió que ve de lluny i que moltes de les pel·lícules, no només d'aquest any, sinó de tot el cinema àrab, proposen reflexions sobre aquest tema i sobre les relacions entre el món àrab o cada un dels països amb Europa. Sí, perquè precisament aquest director, l'Ahmed, és conegut com l'Almodóvar àrab. Què ens podries dir d'aquest director? Què podries destacar? Bé, té una altra de les pel·lícules també clàssiques del cinema marroquí, que és Transes. És una pel·lícula sobre Nas El Jiwan, que és un dels grups més coneguts, més representatius de la música, molt novedors en el seu moment, dels anys 70-80, un grup compromès, que va fer una fusió entre la música tradicional i la música moderna. I, a més, Martin Scorsese, en la seva fundació, una fundació que té per recuperar i restaurar pel·lícules, es va fixar en Ahmed El-Manouni per començar aquest projecte i va restaurar la pel·lícula Transes. És per això també que ha sigut molt reconegut i, a més, les pel·lícules de l'Ahmed van ser les primeres que van anar a Cannes, les primeres que van començar a circular per circuits de cinema internacional.
Les pel·lícules que podrem veure ofereixen una temàtica molt variada. Sí. Per exemple, podem parlar de 10 anys i divorciada, no? Que Sí. s'explica la història d'una nena procedent del Iemen que vol divorciar-se perquè amb 10 anys l'han casat amb un home de 30. Mm. Sí, és un cas real, a més, que la pròpia directora va viure, també, i ens informa, ens dona a conèixer una situació molt desconeguda. De fet, el Iemen és un país que ens queda bastant lluny, no? A nosaltres, gairebé no en sabem res, a part de les 4 coses que poden sortir a les notícies. I aquest, a més, és el primer llargmetratge fet per una directora iemenita en el Iemen, amb totes les dificultats que això ha comportat. Però, bé, és, diguem, una raresa i que esperem que sigui l'inici, no?, de tota una cinematografia que encara està per fer. Hi ha reivindicació a la mostra? Hi ha denúncia? Sí, hi ha reivindicació i hi ha denúncia. També hi ha molta reflexió. El que nosaltres intentem per això no és diguem, mostrar pel·lícules que ens diguin el que hem de pensar, no? Sinó pel·lícules que ens animin o que ens facin reflexionar, ens facin preguntar-nos què és el que està passant, que ens trenquin aquells prejudicis que nosaltres teníem abans d'entrar a la sala, no? O aquells estereotips, aquells clixés, aquelles coses que sempre hem anat pensant que eren d'una manera però que després descobrim que poden ser d'una altra, no? Una mica aquesta és la intenció, però sí, evidentment, a més, Sodapau, que som una organització que estem al darrere de la mostra, que som qui organitzem la mostra, tenim una trajectòria de molts anys d'implicació en les lluites d'aquí, però també en les lluites, donant suport a les lluites en aquests països. Hem estat treballant o en relació amb Algèria, en tema de drets humans, amb Palestina, etc. Vull dir que és, evidentment, una de les nostres característiques, també, no? O una de les nostres apostes. Podrem veure una altra pel·lícula, es diu 3.000 nits. Aquesta és la història, a més, la història real d'una mestra palestina que va ser detinguda i empresonada i va donar llum a la presó. Què ens pots dir d'aquesta pel·lícula? A veure, és de les poques pel·lícules de Palestina. Hi ha bastantes pel·lícules i, a més, si algun dels cinemes arriba a les sales normalment al nostre país, és cinema palestí, no? És dels pocs que encara de tant en tant podem veure d'una manera més o menys normalitzada. És una pel·lícula que parla sobre Palestina des del punt de vista d'una dona presa, no? També és una visió nova, no? Aporta una visió nova. A més, cal dir que la Mei Masri, que és la directora, és també una de les grans directores del cinema, no només palestí, sinó de cinema àrab, i que, a més, curiosament, la primera mostra que van fer ara fa 10 anys ja van projectar una pel·lícula seva d'aquell moment, que era Beirut Diaries, que en aquell moment ens es parlava del que estava passant al Líban. Recordeu el que es va anomenar la primavera libanesa l'any 2005, quan després d'un atemptat on va morir el primer ministre, el Hariri, després de moltes manifestacions i la mobilització de la població, l'exèrcit sirià va haver de sortir del Líban. Bé, les coses han canviat molt, no? Ara ens proposa una altra temàtica, però el que volia dir amb això és que durant tots aquests anys no només hem anat seguint alguns dels directors o directores, no? Tota la feina que han anat fent, sinó també hem anat seguint aquests 10 anys d'història. No? Hem pogut anar veient mica en mica quins són els problemes, les contradiccions, les reflexions, una mica tot el que va bullint, no? Clar, aquesta pel·lícula, en 3.000 nits, el més important, què és? La història d'aquesta mestra empresonada o, paral·lelament, la història que podem veure de les presons? És la història d'aquesta mestra i també de la relació que estableix entre les presoneres palestines i les presoneres jueves, diguem, israelianes, no? Perquè és una presó mixta. I de quina manera s'organitzen. No són unes dones que per fet d'estar tancades en una presó són unes víctimes que no
diguem, que assumeixen la seva pena sense més, sinó que, a més, són capaces d'organitzar-se i de fer sentir la seva veu. Clar, tenim una altra pel·lícula que ha guanyat un munt de premis. Es tracta d'Abans de les nevades, una road movie. Què és el que explica? Bé, aquesta pel·lícula, per començar, és una pel·lícula íntegrament en curt. És la primera vegada que mostrem una pel·lícula kurda, no? Bueno, de producció noruega, però amb un director d'origen kurd. I és una pel·lícula que ens parla una mica ens parla de moltes coses. A mesura que va avançant, a mesura que el personatge principal va fent el seu viatge, anem veient també, acompanyant-lo, anem veient diverses realitats. Una de les coses, diguem, que més sorprenen o que més novedoses poden ser per nosaltres és que ens mostra un Kurdistan, el que nosaltres anomenem Kurdistan, que en realitat no n'hi ha un, perquè els kurds estan repartits en diferents països, en diferents estats, que això els condiciona i els fa tenir unes característiques pròpies i diferenciades els uns als altres. Ens mostra aquesta diversitat, justament. No és el mateix l'experiència o la vivència que pugui tenir un kurd a l'Iraq que la població kurda a Turquia, no? A una ciutat com Istanbul, per exemple, no? Això és una de les coses que es veu, i després també, que això ho veiem en una altra pel·lícula també que projectarem enguany, Turquia com aquest país, o Istanbul, Turquia i les seves ciutats, aquestes ciutats de pas entre Europa i Àsia, i que són la porta d'Europa de molta gent. Llavors, és també un dels temes que es toquen, que es veuran en aquesta pel·lícula, igualment que amb Locutori Istanbul, que és una altra de les pel·lícules que estrenem. 10 anys, 10 anys de mostra, no? Evidentment 10 anys donen per molt i per evolucionar. De quina manera també ha evolucionat aquest festival des dels seus començaments? Doncs mira, per començar, quan vam iniciar-lo, vam començar a fer-ho a Sant Feliu de Llobregat, al Cine Baix. Vam poder començar, la mostra va poder veure la llum gràcies al suport de Beirut DC, que és una associació, una entitat de cineastes libanesos que es dediquen a promoure la producció de cinema àrab, però també a difondre'l. Vam fer una mena de cooperació a l'inversa, van ser ells que van cooperar amb nosaltres perquè poguessin tirar endavant la mostra. I amb el temps, doncs, finalment hem arribat a Barcelona, a la Filmoteca, que ens va obrir les portes ara fa 5 anys, i hem anat aprenent, no? Perquè nosaltres no som una entitat que provinguem del món de la cultura ni del món del cinema, sinó que hem hagut d'anar aprenent. Hem anat creant al voltant nostre també i al voltant de la mostra tota una xarxa de cineastes d'aquests països, cineastes, productors, gent vinculada al món de la cultura, que ens hi ajuden, no? Que ens fan trobar aquelles pel·lícules que poden ser més interessants, aquelles persones que ens poden ajudar, etc. Hem anat afinant, no? Clar. Vas aprenent-ne, no? I sobretot el fet de que la mostra ja és coneguda també en aquests països, ja és una mostra petita, no és competitiva, és una mostra que està molt centrada en donar a conèixer aquí a casa nostra i al nostre públic aquest tipus de pel·lícules i els nous relats que ens aporten, però tot i així comencem a ser, no, una mostra on els directors d'aquests països tenen ganes de venir a explicar les seves pel·lícules i a discutir amb el públic d'aquí. Clar, podem parlar també de les activitats paral·leles. Hi ha moltes, no?, que es fan aquests dies. Bueno, ja hem començat, de fet. Sí, perquè crec que també és una bona ocasió per veure pel·lícules d'anteriors edicions, no?, del Festival, documentals ambientats en Palestina, Egipte i Líban, que s'han vist de manera gratuïta, per exemple, a la Casa Elizalde. Avui, per exemple, encara es pot veure el documental Egipci Prohibido. Sí, des de fa ja és la tercera edició d'aquest cicle, el fem cada 2 anys, no el fem cada any, amb Barcelona Espai de Cinema, que és un cineclub d'aquí de Barcelona, i la Casa Elizalde. Llavors el que fem és, amb totes aquelles pel·lícules que nosaltres, durant tots aquests anys, i que anem fent cada any, subtitulem per seguir-los donant difusió després de la mostra, no?, després d'aquesta setmana,
aprofitem per tornar-les a mostrar una altra vegada, amb convidats, amb cinefòrum, amb una possibilitat de debatre. Això va començar el 4 d'octubre, normalment sempre ho fem abans, no?, de la mostra, per anar escalfant motors i per anar fent venint ganes de veure les novetats. I després de la mostra tindrem també la Setmana Cultural a Gràcia, que organitzem amb el Centre Cívic La Sedeta des de fa, no sé si 10 anys, però gairebé. I aquest any, entremig, diguem, durant la mostra, farem per primera vegada un debat vermut, amb alguns dels directors i de les persones convidades a l'Espai Contrabandos, al carrer Junta de Comerç, molt a prop de la Filmoteca, i allà podrem gaudir d'una estona més distesa, més propera amb els directors, per poder debatre sobre cinema, però també sobre les relacions del cinema amb el que està passant actualment. Ho hem titulat Les cinematografies mediterrànies en temps convulsos. Home, és molt interessant, però no m'agradaria deixar de banda una pel·lícula que també ens presenta i que crida molt l'atenció sobre la importància de la cultura a l'hora de construir ponts entre àrabs i occidentals. Això és importantíssim, no? Una pel·lícula que tindrà un gran ressò dins del festival. De quina pel·lícula en parles? Doncs estem parlant que tens entre els convidats d'aquesta edició destacats una directora siriana que es diu Hala Abdalla, no? La Hala Abdalla, sí. I és la que vosaltres també presenteu en aquesta ocasió com a pel·lícula referent. Sí, és una de les pel·lícules referents. La Hala, a més, és una d'aquestes persones que, diguem, col·laboradora de la mostra de fa temps. Va venir aquí la tercera mostra a presentar el documental que estrenava en aquell moment, amb altres directors sirians. I enguany m'he presentat aquesta última pel·lícula que parla molt centrada en un personatge molt important de la intel·lectualitat àrab i siriana especialment, implicat amb les lluites dels seus països, tant de Síria com de Palestina, i que alhora, a través de l'edició de llibres, es dedica a fer això que deies, d'aquest pont, i a donar a conèixer sobretot la cultura àrab a França, sobretot. Alguna cosa més podem destacar de la mostra d'aquest any? Bé, tenim també una pel·lícula algeriana, que sempre procurem. Algèria difícilment se'n parla, perquè sembla que no hi passi res, però a nosaltres sempre ens agrada mostrar-ne alguna cosa i anar seguint què és el que hi passa, que és En el meu cap una rotonda, una pel·lícula que també ha estat molt premiada i en la qual podrem copsar una mica quina és la situació, les contradiccions, els somnis, però també les decepcions de l'Algèria d'avui. I de cara a aquests 10 anys de celebració, hi ha alguna sorpresa? Alguna celebració especial? No, la veritat és que no. De moment ho havíem pensat, però no hem tingut la capacitat, però sí que ens estem plantejant fer alguna cosa de cara a la primavera, que és quan ve el bon temps, i llavors allà sí que volem fer-ne una de grossa. I les diferents institucions donen recolzament a aquesta mostra? Els últims anys, bàsicament, és l'Ajuntament de Barcelona i també l'IEMET i el Departament de Cultura a través de la Filmoteca. Evidentment, sense la Filmoteca seria difícil. I el futur més immediat de la mostra, quin és? Quins plans teniu de futur? Doncs anar fent una mica com hem anat fent fins ara, seguir ampliant les col·laboracions amb altres entitats, seguir ampliant les activitats paral·leles, poder seguir subtitulant aquestes pel·lícules i donant-los més recorregut. Aquest any també per primera vegada podrem estrenar una pel·lícula de l'any passat en col·laboració amb una distribuïdora a sales, diguem, comercials. Jo soc al poble, que la vam preestrenar a la Filmoteca fa 15 dies. I bé, seguir una mica en aquesta línia i anar creixent de forma sostinguda sense vull dir, mica en mica, no? Com hem anat fent nosaltres sempre. La resposta del públic és bona, no? La resposta cada vegada és més bona, cada vegada ens donem a conèixer, o sigui, cada vegada la gent ens coneix més, el boca a boca funciona molt, el fet de que nosaltres durant tot l'any anem per tot Catalunya amb cineclubs, però també amb centres culturals, amb associacions, amb centres cívics, ateneus, etc., presentant aquestes pel·lícules, discutint-les amb el públic,
Tota aquesta feina es va notant i fa que cada vegada hi hagi més gent que s'acosti a la setmana de la mostra. Clar, una manera i una oferta de cinema diferent a la que normalment doncs, ofereix el cinema nord-americà o el cinema europeu, no? Com dèiem al començament. Sí, a més d'uns països molt propers, molt propers geogràficament, encara que mentalment sembla que estiguin molt lluny, dels quals se'n parla contínuament, no? Contínuament s'està parlant dels seus conflictes o dels seus problemes, però en canvi no parem mai a escoltar-los a ells directament, no? Llavors, una mica aquesta és la paradoxa també, no? Que països que se'n parli tant i que siguin tan propers alhora siguin tan desconeguts. Bueno, la mostra el que intenta és apropar-los i sobretot que es vegi la seva diversitat, la seva pluralitat. Doncs la mostra que tindrà lloc del 8 al 13 de novembre a la Filmoteca de Catalunya. Meritxell Braulat, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per haver estat amb nosaltres. Moltes gràcies. Directora de la mostra de cinema àrab i mediterrani de Catalunya. Gràcies i que sigui tot un èxit la mostra d'enguany. Gràcies, us hi esperem. Gràcies. 2 minuts, arribem a la 1, la informació, i tornarem amb molts continguts.